Bueno, buenas tardes a todos. Crec que espero que anem igual, no necessita gaire presentació, ja que ho fa molt bé. Jo el vaig conèixer en Pol. Vull dir que era una bona melena. Però no tenia molt d'ana. Bueno, formàvem part de la mateixa pandilla, amb ell i la Fanica. La mateixa pandilla, amb ell i la Fanica, la seva dona. Fill d'en Àngela i en Mateu Castos, armador de professió i patró major de la confraria de pescadors. Persona entranyable, amb un gran somriure, però això sí, sempre amb un guió de tot dins la butxaca. Molt bé, Joan. Per la seva feina i provocadilla de país sobresalt en confitura. Bueno, podria passar hores xerrant històries passades, d'ovnis incluïts. D'on pas ens preguarem millor Joan Mercant Terrassa Castos. Arriba-li en el pregó. Sí, perquè hi ha molta expectació. Estimat Fester, senyor Baula, regidors, veïns, visitants, sants roquers, encara que molts ja m'ho coneixeu, he de dir que som el Joan Mercant de Can Castro. Enguany m'ha tocat fer pregó de la festa de Sant Joan. No se la dona massa més criure i menys xerrar en públic. Espero que sabreu perdonar la poca traça. Quan t'he demanat a un company consells per redactar un pregó de festes, tots han coincidit en el mateix. Joan, no t'allarguis. I no he arribat a sobre si això vol dir que no valen que vos en arresqui o que com més llarg més compteria el punti. He pensat que d'inici hauria de fer un poc de memòria de les meves vivències com a Sant Roquer a Festera. Però troba que no és el moment d'avorrir la gent que em va tallir des passades de moda i que només entendria la gent més propera. Un descarga. Després he pensat que el que se l'ha de fer és tirar història. Jo sóc un enamorat de la història i crec que aquesta només se pot escriure en lletres majúscules. La meva en particular no. A més, alguna evidència és millor que es quedi en un sol. Després he pensat que de política. De política només reconec un sant i no el sant roig. És el del sentit comú. Un sant que no hauríem de venerar un dia a l'any sinó 365. Bé, si no tinc d'història, ni de memòria, ni de política, només me queda una guia. La religió. Per mi la religió és una cosa molt personal. Cadascú adora el que troba que adora. Jo venero els sentits, la vista, l'oïda, l'olfacte, el gust i el tacte, que per jo defineixen la persona. Venero els ulls, els clars i els oscurs, per veure, entre altres coses, els canvis que ha fet cada ratllada des que la conec fins ara. Alguns per millorar-la i altres no tant. Venero les orelles, grosses o petites, per sentir la remor de la mà, tan nostra. El motor de les barques quan arrenquen de matinada, el tuí dels turistes ebris que volen aprofitar la seva curta estància a cada ratjada i el dil de la seva manera. Venero el nas, el xerit o xapa, per sentir l'olor del moll en la xarxa, les barques i el peix. Però també el valor de les cuines dels hotels, del pa del forn i del sofregit que fa la veïna de costar-se a migdia. Venero la llengua i el paladar, que fan del sentit del gust també el personal i peculiar dels sentits. Per no perdre molt la rosa en peix de la padrina, les encimades del fuga, o també alguna copa elaborada, a més del licor, en companyerisme, en amistat, en complicitat, en discussió, en interès o en ironia a qualsevol lloc del poble. I venero les mans i la pell, el més gran i desaprofitat d'ells, per tocar la dona de les nostres pleses, per sentir la frescor espectacular de les aigües de les nostres cales, o simplement per notar com se'ns estarrufen els cols, ens baixen una suaflada per l'escona i ens estremim quan fem la molt damunt dels altres. Però no sortim del que és un pregó de Sant Roc. Dic això perquè és el que ha quedat gravat en mi de les festes, les sensacions i els sentiments. Encara que el que he dit val per tot l'any, és el de festa de Sant Roc quan ho duguem a l'estret. Ens ajudem dels seus actes. Ben-bé, jocs, espectacles, música, i el més important, l'acte de fer carrer, de sortir, de trobar molts amb la gent fora de la feina i de l'estrès diari, per així gaudir dels sentits d'una manera més especial. Veig que n'hi ha que mirar una rellotge, no em preocupeu. Com va dir el professor Diego Galván, un pregón tiene que ser com una minifalda, corto i que ensenya mucho.
Com per ensenyar s'ha de sobre, i jo sé poc, compliré almenys el primer precepte. Tan sols me queda donar les gràcies. Gràcies a l'Ajuntament i a la Comissió de Festes per donar-me l'oportunitat de dirigir-me a Balta. Gràcies als meus amics perquè m'han sabut avaltar. Gràcies a la meva família que m'ha ensenyat tot el que són. I gràcies a Balta perquè la festa la feia Balta. Donem pas a les festes de Sant Roc, oblidant rencors i angúnies. Brindem amb alegria per l'amistat i la festa. I cridem visca Sant Roc i visca Cala Ratllada.